Hola, sóc la Cristina Aranyó i estic aquí amb el meu taller. Em dedico, en principi, a fer coses amb volum, però una mica treballo sobre la marxa del que tinc ganes de fer en aquell moment, no? Ara estic fent això, que és un encàrrec d'una llum, que treballo molt amb canyes. Les canyes són un material del que m'agrada molt partir, perquè és un material que el tinc molt a mà. M'agrada sempre treballar amb materials que siguin assequibles fàcilment, no? I no materials nobles d'aquests que necessito una elaboració fora de les meves mans o de les meves possibilitats. Aleshores, treballo amb canyes, treballo amb fustes, fang. Últimament estic treballant amb el fang i barrejo amb canyes o amb fustes, que trobo. El tema del material trobat també m'agrada molt, de veure què passa, deixar anar, no? Una mica, a veure, el material em diu coses i bueno, a partir d'ell, pues, faig muntatges. Cada una la treballo, cada lambra la treballo diferent, aquesta, i cada part serà diferent, no? Em poso aquí davant, amb la llum, i aleshores vaig construint com un collage, pinto en papers, i amb gravats que tinc, amb gravats que prèviament he fet, o faig formes diferents, i es va fent cada costat. El tema del modelatge, ara estic aquí amb... és el que faig... ara és el que em ve més de gust de fer. Modela un cap, que no m'importa qui sigui ni qui no sigui, o sigui, a veure, al final faré un mollo i repetiré la figura. És el tema de l'humà, del man... I aleshores, a partir d'aquí, fer muntatges d'històries, no? Coses que passen pel cap, no? Sortir del cap i... que surti del cap i hi hagi món. Això és part de... també és un altre vessant de la meva obra, que és tema artefactes, no? O sigui, amb la canya, que és rígida, a diferència dels troncs que tenen una formes més orgàniques i que has de trobar, la canya permet fer el que tu vols, però perquè no es mourà i li vas treballant trosset a trosset, no? Són artefactes fràgils, sí, podríem dir. Soc professora del taller d'art de Caldes i ja m'ocupa moltíssim temps i, bueno, també molta creació, també molta creativitat. I aleshores el tema de la meva obra personal la faig molt a poc i sempre, sempre per passar-m'ho bé.